Ell és l'Arnau Xirvetxes, handicap 3 i jugador del Menta Rural. I jo sóc l'Andreu. Hola, què tal? Avui estem al Mas Gorumbau i jugarem a pitch empat, però literalment. Quants pals portes? Dos, un pitch i el pat. Ni sandwich, ni gap wedge, ni ferro nou. Haurem de gestionar els forats com sigui. Tu molta sort, eh? Igualment, Andreu. Al aconseguir arribar a dins, ha estat un èxit aquí. Molt bona. Jo crec que no està malament. És que se n'ha deixat a 1 metre de bandera. Metre i mig. Jo estic aquí tiradíssim. Bueno, feia molta por passar-me. Molt bé, tio. Forat 2, 68 metres amb la P. Em diu la cara del pal. Bueno, me l'aixeco una mica, perquè si no... Ai, curtet. Això que la línia era bona, eh? Sí, anava molt recte, però... Bueno, allà estem. He anat una mica massa fort. Ben tirat, eh? Tenim el vent en contra. Tenim el pal bo. Ja posa la cara del pal ben oberta. Bueno. És molt bona, eh? Una mica curta, però està bé, està bé. Ha anat una mica desviat, la sortida. Et toca apropar tu, aviam com t'ho fas amb la P. Ànims. Amb la P és difícil, eh? Ja veus. És que no es frenen. Pensava que queia més. M'ha faltat un iogurt aquí, eh? Sí. Molt bé. 92 metres, ben a favor. Espero no passar-me. Té bona pinta, eh? M'encanten els dies així amb aquest cel, tio. De fet, per això aquest és el meu forat preferit, eh? Perquè és el forat on es veu més cel i els núvols sempre són espectaculars, tio. La vista és maca. Que justa! Vinga, aquí ve el primer verdi del dia. Anem llargs, eh? Bueno, l'he vist a venir, per tant no hauria de tenir cap problema en ficar-la. Bon pat. Molt bé, Arnau. Està xungo aquest, tio? Que la bandera està molt a prop. No hi ha lloc per votar. Que bona. Molt bona, molt bona. Complicat, eh? Sí que cau a la dreta, però no ho veig, saps? Ha caigut. Ha caigut i... Ha caigut.
igual, jo diria que cau una mica d'esquerra a dreta. Passa fort perquè és antibuda. Vale. Què, sensacions? Bones, de moment, home, Sí? bones. He fet algun forat curt que tela amb la P. I ara en ve un altre. Vam sortir amb el pad? Podem sortir amb el pad? Home, algun dia s'ha de provar, eh? He agafat el flúter, tio. Després, en sèrio, amb el pad? Molt bona, tio. De moment tenim aquí el tir del dia. No estàs malament. Molt bé. Per sense problemes. 114 metres amb una mica de vent en contra. Aviam si arribo. A mi és poc pal, a mi faria falta un 9. A l'esquerra... Raf. Però el cop ha sigut bo, eh? Ha estat bé. Tenim desaparats xulos, eh? També des del RAF. Amb la P. Jo crec que és bo. Cuita-la. Molt bon, Andreu. Com ho veus, això? Complicat. Gràcies pels ànims. Pensaments negatius, sempre els tinc, tio. Jo crec que una mica de dreta a esquerra, no? Però poc. Que burro, tio, per anar ràpid. Arribem als difícils, ara. Sí, ara comença la zona... Es pot decidir el joc. 83. Puja 2 metres. Vent una mica a favor. He tocat una branca i... se m'ha quedat allà al mig, tio. No he arribat ni a fairway. Pala, l'altre. La branca. Bon forat, Andreu. Sí. Cop molt complicat. Està complicat, sí. Els dos aquí, també. Vamos, He vamos. anat curta. Sí, però ja era això, eh? És bona. Frena. Pell llarga, però ja era això. Poc se'n parla del salt que ha fet. Hòstia. I vigilant, no passar-me. Oh! Està ben tirat, Arnau. Més 3 a més 4. Mai en primera volta. Molt irregulars. És bona. Molt bé. Ole. Passa. Ha passat. Tenim problemes. Bueno, jo no. Ja estic agraint. Vas guanyant. Per un cop. No et queixis. Ara me'l pots recuperar fàcil aquí. Això espero.
T'he sentit, eh? Ai, La por. ai. Acabo ja? Acabo? Sí, si vols, però no corris, eh? Bé. I tres pats l'altre. Ole, tu. Nefast. És que jo no entenc. No, és que no. Ningú va dir que fos fàcil, Arnau. El que sí que és fàcil és subscriure't al canal. I gratis. Jo tira aquí que rodi. La bandera està molt a prop i no hi ha lloc per treballar, saps? Doncs jo crec que serà bona, eh? És molt bona. Ah, bona estratègia. Una mica en plan approach. És això. Millor massa per dalt que massa per baix. Vinga, per Verdi i per posar-se 2 cops per sota. No cau prou. Que és una mica per l'esquerra. He tocat l'arbre. És la que està mig al carrer? Sí. Ah. Maca. Del curta. L'important és que no em flipi i l'enviï aquí on ets tu. Oh, que justa. Home, si pot ser que arribi Andreu, millor. Un altre bugui a la targeta. Jo faré servir el T segur. Obrir una mica la cara del pal. Oh! Has tocat bandera! Oh, quina llàstima, tio. Tocar bandera... Per què no agafaves el pal més a baix? Ben buscat, per aquí dalt? Poder no queia tant. Em pots fer alguna més, aquest forat? Bueno, te'l dono, aquest? És que amable que ets. T'has llegit al revés. Sí, ja saps que em molesten aquí, no? Totes aquestes branques d'aquí. Jo em ficaré a l'esquerra per tirar. A l'esquerra. Vaig a buscar el feit. Dicho y hecho, eh? Dicho y hecho. Saps quin és el problema aquí, no? Para't. Ha passat. Ha passat. Vale. 61 metres en baixada. Podria baixar 5 metres així, tontillos. Què faràs, Andreu? Explica la jugada. Dir-t'hi perquè sigui molt més fàcil aixecar-la, així puc anar per sota. I bum. La bandera està tan a prop que l'haig d'aixecar. El problema d'anar curt és que et bota i... Ja està bé. Arnau,
Com afrontaràs aquest forat? Jo crec obrir cara del pal i que sigui el que Déu vulgui. Obrir cara del pal, haig d'apuntar més allà. Molt bé, Arnau. Empatats! Empatats a falta de 2 forats. Sí, no sé, se m'ha acabat la bateria i he fet 3 pats aquí. El primer ha estat una merda, el segon quasi bé pitjor i el tercer ha entrat. 101 metres en pujada. Jo crec que aquí la Pens va bé, tots dos. Si no deixo que t'aprots al costat, m'hi jugo la partida ja. Oportunitat de Verdi. Que bo, tio! He estat aquí costant-la amb tot el meu esforç per res. Aquestes coses que passen, aquest joc és com la vida. No, però espera, que queda el 18, que té tela el 18, eh? I sortirà l'Arnau. Oh, atenció, trago d'aigua, fins i tot aigua recuperadora. Beveu aigua, nois i noies. Estàs gravant un vídeo bevent aigua i dius que... No s'hi val, això. Jo obrim una mica. No, a veure, massa. Què ha passat? Ambaixada i cau. Hauré de confiar en els déus del golf. Creu en tu mateix. No. Sobretot és important no passar-se. Ben tirat. Bueno, va, el teu par. Molt bé, Arnau. Enhorabona, guanyador. No, però molt ben jugat, tio. S'ha fet el que s'ha pogut. Havia d'anar fent diferents cops. Molt. Has d'anar agafant el pal diferent, obrir la cara, fer no sé què. Jo crec que hem jugat bé. Per jugar amb la P i amb el Pat, Hauries estat content amb un Messi. un plaer estar aquí de convidat. Ens veiem a la pròxima. Ens veiem a la pròxima.